gana. Oye, ese es mi tío. Ay, tan padre, no padre, no padre. Hagamos. Hola, amigos. It's unbelievable for me to be here, to actually see that they put a basketball court on top of a swimming pool. Es increïble venir aquí i veure que han posat una pista de bàsquet a sobre de la piscina. Bien, bien. It's crazy, man. És una bogeria, és una bogeria. El castellano y catalán. Crazy. Yeah, you already know what's under here holding the stick up. There's all kinds of fun. Okay, so I'm just, I don't even want to know. I'm not going to keep it at that. No vull saber, diu, no vull saber el que està aquí sota. But I'm happy to be here. This is my first time in Barcelona, and I've had an unbelievable trip. To be able to be around these kids, to be around this scenery and this unbelievable city that we have behind us. I just want to thank all you guys for coming and appreciate it. Està molt content, és una gran ciutat i realment la possibilitat d'aquest viatge de poder participar amb aquests nanos. Gràcies a tots vosaltres per venir. I ell, dintre d'aquest clínic, anirà ajudant els jugadors a fer aquests exercicis que ja estaven realitzant. Els monitors, ja podran continuar amb aquests exercicis. Ahora es la guisa. Capa tu. Anirà explicant com fer-ho de la millor manera possible per millorar les vostres maneres baloncestístiques. Doncs ja tenim aquí, dintre de no res, tenim ja l'oportunitat de que, com deia, un de vosaltres, en aquest cas seran dos de vosaltres, puguin venir aquí. Saber qui pot venir. Estic molt a dos nois, dos noies, dos noies, però sobretot han de tenir calçat per jugar a bàsquet. That kid is putting socks on. His dad is up. See him all over there. Something right to say. Ya está.
indicacions als nostres jugadors del casal d'infants, als joves del casal d'infants. Endavant. I mentrestant, mentre es van jugant els grans, i el LeBron James va ajudant en aquest clínic, anirem a conèixer una miqueta més aquests dos joves nanos que han tingut la sort de conèixer el LeBron James. Emocionats, suposo, dieu el vostre nom abans de tot, el vostre nom, sisplau. Marc Vidal, i tu et dius... Perdona? Víctor On. Doncs aquest cop, el Marc i el Guil són els afortunats. Coneixeu el LeBron James? I tant, sou fans de LeBron James. Sí. Teniu una habitació, algun pòster d'ell? Sí. I teniu algun tatuatge com té ell? El pare no té això, no? El pare ha semblat que t'havia portat les bambes i tot per si de cas. Que tu vas entendre. Anem a la piscina, anem còmodes, però per si de cas. No? I quina edat tens? 11 anys. Tu que ara jugo amb aquests mesos d'aquí, si et passa vot, que tens pinta de jugar molt a bàsquet. Bueno, a veure què tal ho passa amb aquesta gent, després veurem les teves activitats. Diguis molta sort i enhorabona, perquè això ens aquí no toca què, amb el LeBron James. I tu què tal, què ens expliques? Quina és la teva edat? 11 anys, també de la mateixa edat. Tu venies amb la samarreta dels Cavaliers. Tu t'agradava més quan jugaves Cavaliers? No, però era la única que tenia de... Ah, tu tens cara. No. Però també t'agrada el LeBron James? Ets fan també de LeBron James. També tens pòsters seus a l'habitació? Sí. Guapo! Perquè anirem a veure'ls, vale? Apunta el càmera de fotos. Ese estaba ahí, Que has copiat el mòbil, tothom te l'arregla, vale? Doncs molta sort, que al dia de la moció de jugar a bàsquet amb el LeBron James, no patiu, que ell s'ensenya, molta sort i enhorabona. Ya. Molt bé, doncs aquests són els afortunats. Aquests dos nanos han sigut els afortunats de poder participar al clínic. Mentrestant, els grans van fer aquest segon exercici d'entrada a bàsquet, entrar a cistella amb oposició. Mentrestant, els pares del Marc i del Guil aneu preparant la càmera. Allà veig a la mare, sembla que és la mare la que ens saluda. Després vaig a parlar amb vostè. Tingui la càmera preparada, això, el nano quan expliqui de Valculete, no, demà no, demà està de vacances, al setembre. No tenia... Mira. Sembla que era la mare del Marc. És correcte? La mare del Marc, emocionada més que ell. Ja estic aquí. I el pare? El pare està aquí. Digue que va portant la mare, no la deixi. En aquest estat de ser entrevistada, tots dos, faré passar una miqueta de vergonya, però per animar-nos, us demanaria un fort aplaudiment per als pares del nen afortunats a sortir a jugar a bàsquet. Que llevan ja nerviós. Sergi, pares del Marc, 11 anys, aficionat al bàsquet, juga a bàsquet a l'escola. Uy, basag yung salamin. Joan, quan ho fa ell sembla fàcil, increïble. No hem vist abans que ha fet una espatllada maquíssima. Yung bata. Si fa alguna cosa espectacular, està a punt de fer-ne m'avises, d'acord? Doncs jo estic aquí amb els pares, i anem als pares del Marc, que han vingut des de Calafell. Venen en principi a veure... Sort que demà no va a l'escola, perquè si no demà a comprar-te els amics, aquesta nit tenim encara tot. Volem aigua aquí, sisplau. Aigua aquí. Joan, hem fet el cao. Aquí. El cao que ve del knockout. Oye. Una cua, el primer ha de tirar un Oye, mamá, muere. Si la Oye, mamá. torna la cua.
ha d'agafar el rebot i ficar-la abans que el que ve a darrere pugui fer un tir lliure. Si el que té a pica cistella sigui de tir lliure o de rebot abans que té davant, queda eliminat el que va davant, d'acord? I tenim dues cues i els que guanyen són els últims que queden, d'acord? Perfectament explicat, Eddie, moltíssimes gràcies. Continuant els pares del Marc. M'ha cridat l'atenció una cosa que m'heu d'explicar. Jo he vist que quan el Lebron ha triat el vostre fill, heu tret de no sé on unes sabatilles esportives. De què ha sigut la idea de portar les sabatilles esportives? El pare diu la mare diu el pare, ha sigut la mare. Agafa el mix, apropa-te'l, ha sigut crida de la mare. Com ha anat això? Tu l'has dit, agafa la sabatilla, que mai se sap. A la vida sempre s'ha anat preparant. Ara de petit porteu bambes pel fill, després ja de gran ja veurem el que portes. Doncs ara, collonudament, perquè avui, sense les bambes, potser no hauria tingut l'oportunitat de sortir a jugar. Sembla que li ha agradat potser la samarreta blanca, per número 6, potser li ha agradat posar el cas. És un regal per al Marc. Sí, que està sortint el dia, recordo. Es el día del aniversario, eso que no está olvidado, ¿no? Ya vas a venir bastant el Lebron, no he tragat l'aniversari. Doncs finalment ho portaré per vosaltres, si us voleu apropar després a la pista hi ha molta discreció de no molestar ningú a fer una foto, perquè aquesta foto la veurà la família i a l'ascensor de la comunitat de l'Escala podeu posar les fotos amb ell de Lebron, d'acord? Doncs enhorabona, que vagi molt bé, que no prengui mal, sobretot que no caiga l'aigua, que si veieu després, a sota està la piscina, esperem que aguanti, que vagi molt bé i que ho padiu, vale? Gràcies. Doncs ara estava buscant els pares de l'altra nit, em sembla que estava per aquesta zona també, si no m'equivoco. Aquí estan, ja estan esperant-me amb el pare amb la gorra del New York. Anem a parlar amb els pares. Us heu posat aquí al costat de la càmera de televisió. Això em dificultarà la forma de passar cap allà. Intentaré, però no fer mal al meu company. No t'amoïnis. No volem lloc per seure tot? Doncs aquí seurem vosaltres. Què tal? Com us dieu? Ja sabíem venir? I tant, vam anar a buscar les entrades directes a diari, sí o sí. No, tol, titira si Lebron. S'ha animat Lebron i s'ha posat a la cua d'aquest KO, aquesta banda, a veure si guanya ell. Falla la puerta y no sabes. Queden uns 10 aproximadament entre ells el gran LeBron James, el grandíssim jugador professional d'Estats Units, que com hem dit estarà a l'equip dels Estats Units que participarà a l'Olímpics 2012. 20 anys farà dels Jocs Olímpics de Barcelona, que van viure amb gran emoció a aquesta ciutat. Queden 7 de moment. Vindré després a parlar amb els pares del Nick mentre s'estiguin en acció. Aquí sense tancar res. Tornaré cap a la pista. Bona tarda. Recordeu que l'Ebron... Joan, estic recordant que també sabeu tots que l'Ebron va guanyar l'os a Pequín, quan va jugar amb la selecció dels Estats Units, i recordeu que va ser contra l'equip espanyol, el Pau Gasol i el seu... Finalment van anar un partit, però l'equip americà era massa fort i finalment es van portar la medalla d'or i torna a Londres 2012 amb la intenció de tornar a guanyar sempre i quan el nostre equip, l'equip del Marc Gasol i Rudy
quedan 3, perfecto. Perquè sí que... I tant, quin és l'ajuda que li va donar? Que li ha donat? Miquel, Lebron, Miquel, Win. Bon treball, bona feina, tio. Molt bé, ya hemos visto en el gran intercambio de palabras en el Lebron, el no unir ideas, ¿ves? Un nivel de inglés en plan de fuera fuerte, pero bueno, se mete, es la fuerza simpática y hay que hacer bastante que no tan equivocado. Y porque al mar, aquí tenemos al mar y al Nil, el mar que s'han integrat completament dintre del club. Aquests nanos que Lebron ha tingut la sort de triar entre tots nosaltres, aquesta gent que podríem aquesta piscina municipal i que ara estan rebent les darreres instruccions del Xixi de els primeres exercicis que faran. Devi ens explicarà què és el que està fent Evi. Vuélvete loco, ¿sabes? Ens pot explicar què és el que està fent ara moment? en aquest i van traient la pilota els uns dels altres fins que quedi només una persona votant. Cada vegada es fa l'espai més petit perquè sigui més difícil. Així és que el Marc i el Nil, els afortunats que estan jugant amb la seva cambra, compten el terra que està sense arribar massa. El pare del Marc està fent un passat aquí contra. Tant i tant, és ben així, perquè jo diré com està sense el terra. També la seva càmera més discreta ha vingut menys preparat, no s'ho esperava. Si votaves això. Doncs sembla ser que aguanta el vostre fill i està a punt de treure la pelota de camp. Mira, mira com ha de lluitar contra el Javier de Nens. Welcome to the club! Desde el nadador de Busan, Kaplan ha anat a la piscina. Això és una cosa que de moment està anant força bé. La pista sembla ser força resistent. Tots els nanos encara estan a sobre de la pista. Això és una bona senyal. Però James que reconeix l'esforç dels nanos, els demana un aplaudiment. Comença. Ara sí, un fort aplaudiment pels nanos que encara juguen a dintre de la zona. Encantats com dèieu pels seus monitors, pels seus professors d'aquest campus de bàsquet Nike. Cada vegada que l'aprèn jo, més o menys, estic comptant que encara queden unes 10 persones, entre elles una noia, sembla que estic veient també el Nil encara aguanta, molt bé Nil, unes bambes amb uns cordills més bons per Nil, que porta una estona aquí i ja se l'ha hagut de curar 2 vegades, un esport, per part del pare, sisplau. Que vagi molt bé. Ara ja només queden 5, sembla que són 4, atenció, ja només 4, seran 3, 2, atenció, noi, noia! Un aplaudiment per a tots ells, fortíssim aplaudiment, la mare que s'emociona, un aplaudiment per la mare emocionada, sempre el poder selecció, la mare emocionada, avui han trobat, ja la tenen aquí, recordeu, mare emocionada, aquella senyora, d'acord? Ara començaran el segon i
Ara farem una roda d'entrades, similar al que vam fer abans i hem fet ara fa uns moments amb els més grans. Una roda d'entrades de dreta a esquerra, treballant el vot i la safata. El tira la safata. Val, després de tirar, anem a la cua a l'altra banda. Atenció, vaig a trobar el Marc. El Marc dirà, atenció. Han tingut mala sort que el Marc la castella de tot. Tot en contra. Sortirà malament la foto. Posa't allà, que sortirà millor. Atenció, Marc. Ja nerviós. Atenció, Marc, Si la fica el Marc, li aplaudim, d'acord? Atenció, que el següent d'aquesta filera se Marc. Tu no posis nerviós, tu tranquil. Atenció, Marc. Yun. Ahora, Andrea, aquella es la mamá. Dígale alguna cosa a la mamá. Allá, allá. Hola. ¿Li dedicas? Si nos dedicas, ¿li dedicas? Sí, te la dedico ya a tota la meva família. ¿A tota? ¿Cuántas llenia? 2 o 3. 2 o 3. Ahora la familia Peu, sisplau. La familia Peu. Quiets aquí. Atenció que entra, atenció, atenció. Sistema de la familia. Aquest és el pare de la barra. Pato Tiet. Família. Deixem aquí. Mare emocionada, enhorabona, tens un nen molt bo i molt gran. Menja força bé, no? En la línia anava. Ahí que anem a línia una, 1, 2 o 3. 3. Vente les seves. Déu-n'hi-do, com està l'Argentina aquesta tarda a Barcelona, Anem a fer una cosa, perquè aquests estan jugant i vosaltres no gaire. Sembla bé que comencem a escapar-nos tots. Fem una onada. Sembla bé que fem una onada. La començarem per aquesta banda d'aquí, d'acord? No passa mai igual, tio, en veritat. Atenció a l'onada. Vaig a sota. Sense que comencem, d'acord? Vinga, anem cridant també. Vinga, fins al final. Perfecte, bon aplaudiment. Això era l'exercici nivell 1. Ara l'exercici nivell 2. Anada i tornada. D'acord? Tothom té anada i tornada, sobretot molt important. La família emocionada. Esteu en un punt estratègic. Ha d'anar i tornar. Dos vegades, d'acord? Els de la darrera filera, no cal que feu 2 vegades perquè quedarà patètic. Així que una, ja això marca l'anada i la tornada, d'acord? Allà veig un home no gaire convençut, vinga, anima, toma. Allà, vinga, atenció, escalfem. Parang laruan lang niya Fins al final. Que torna. Gumanong ka. Perfecte, bon aplaudiment per tots vosaltres. Bé, ara hem canviat l'exercici en aquest moment i estem fent 2 contra 1. Ja podeu veure que l'Ebron s'ha posat aquí per fer a 1. Per tant, 2 contra 1, a veure si són capaços de fer cistella o el company, o en aquest cas si intervé l'Ebron. Ara entra l'Ebron a jugar amb ell. Contame, Lebron, que te esperas. Ano, bakit yung sapatos,
ficar la història fins a que passi el 18. He vist, no he vist el gest de... Todos al ataque. ¿No he visto lo que le trae la llengua al lebral y ha dit, a ver, una miqueta xulito, sí. Li agrada fer defensa a l'Ebron i ha vingut. Ha enviat a tots a l'atac i ell s'ha quedat aquí a la... Atenció al mar. Hòstia! Li has fet la foto del camp? Para, li has fet la foto del camp? Allà torna el dia, atenció del A dia. veure qui aconsegueix fer una cistella. Aquesta noia. Anem a l'altra banda, ja podeu usar defensors allà sota. Ara vols fer l'Ebron a aquesta banda, que tenim una mica més d'ombra. Love you. Tornem-hi aquí, amb l'Ebron fent Love you. defensa. Pakis, pakis. Molt bé, aquesta era Que ha sigut capaç de fer una cistella endavant el des sota del de la bronze. cistella, un dels millors jugadors del món, l'Ebron James, que ens visita per aquesta gira. L'Ebron James Barcelona Tour 2011. Però ara ho fa amb ells, però quan està jugant a la seva lliga, la fa també amb... Yo la mosca. Vaya cinta. Mare meva, quin salt. Quina meravella de la vista que tenim de la ciutat. I aquí hem dit, jugant amb nosaltres l'Ebron James, és un privilegi que tenim que pugui venir a ser aquí amb nosaltres. Aquest gran jugador que tornarà a Barcelona més endavant, però sobretot anirà a Londres 2012. Que nada, fumarla, ya no para arriba. Aquests nervis. I aquí està el robot. Li donen l'oportunitat. A veure què fan aquests dos. I el Samuel no va i el rebot tampoc. Vamos primero en la hora. Ara necessitem defensa. Defensa, perquè ara a l'atac. L'atac dintre dels equips que ataquen. Nagtra kami sa kanya.